del projecte dels llocs, una miqueta de tot el que hem anat treballant, que saben fer super, super bé. Penseu que potser ara abans el públic es posaran una mica nerviosos, però segur que ho farà perfecte, eh que sí? Perquè hem ensejat moltes vegades. Bueno, i a part d'explicar-vos una miqueta el que hem treballat i tot, el que volem fer també doncs, és que ja des de petitons comencin a aprendre a parlar en públic, a expressar-se, i bueno, perquè és una miqueta el que mica a mica la societat els anirà demanant. I perquè tenen moltes ganes d'explicar allò que han après, eh que sí? Que els hi ha fet molta il·lusió. Sí? Comencem, estem a punt. Sí? Ara quan acabem, podem anar amb els papes i les mames, els avis, les iaies, i ensenyar-los i les classes, així que ara tots atents, ara endavant, per veure, xocta, per veure quan ens toca sortir, i després ens ho podem anar amb els papes i les mames, d'acord? Però cap a res no ensenyar-los i la classe, d'acord? Sí? Sí? Preparats? No, no, estem a punt. Thank you.
animais são de um color palata para camuflar só porque as outras animais não fregem. Até vi o negócio de uma coisa grande, moro, negra, piso e não me cabe maravilhoso. Acho que eu vi o anel, só lance, plante, um tijolo e uma mica negra. Yeah.